El paviment gris, els pòsters mig caiguts, una suau llum de penombra, la fragilitat de les muntanyes de vidre i ciment, Boston Common nevat, deixa entreveure la brillantor dels dies. Brookline, un petit refugi, el cinema de Coolidge Corner, Naomi Klein presentant The Take, marginació i pobresa ombren el símbol de McDonald's, i a l'altre cantó del riu, Cambridge, delicat i científic, una festa major al North End, el tiramisú de Victòria, un dinar a Quincy Market, els vells passatges de Chinatown, i aquella tardor rogenca, aquell saber inacabable, la bugada dels diumenges, la fredor als dits i l'aigua dels tolls, l'alegria de saber-se lliure i explorador, amb un paradís de procedències, i retornar, embriagar-se per viure i reviure, per conèixer, per entendre, per existir.